gràcies al teu llibre, Andròmina, gràcies al teu llibre, Les ratlles de la vida. Bueno, pues això és una història que, sincerament, quan la recorde, pues encara puc arribar a sentir el sabor, com dia Enric, del moment. El Premi Andròmina, dins dels Premis Octubre, és dels poquets premis, me pareix, que existeixen, en el qual realment l'autor no sap què ha guanyat fins el dia d'abans. El dia d'abans significa que eixe dia, perquè en altres premis pues, els autors potser se'ls avisa en 4 o 5 dies d'avançada i se'ls diu has guanyat, farem la roda de premsa tal dia i tal, per tant, uno ja va preparat. En aquest cas, a mi m'havien dit que era aixina, però jo, com no havia participat mai, no estava certa que això poguera ser aixina. Per tant, el dia abans coneixia un amic que va guanyar el Premi de Teatre també en Paterna, que sí que l'havia guanyat un any, el Premi de Teatre dels Octubre. I li vaig enviar un correu electrònic i li vaig dir «Escolta, és veritat això que t'avisen a última hora?» I em va dir «Sí, sí, a mi m'avisaren a les 10 de la nit i és veritat». I ell, este any passat, també s'havia presentat al Premi de Teatre. Total, que aquest dia per la nit, que era divendres, a les 10 de la nit, la meva filla diu «Mamà, el mòbil, fica algo d'octubre». I dic «Ostres». I obric el missatge i era d'este amic que dia «T'han avisat els octubre?» I jo li vaig dir «No, ell, a mi tampoc, un altre any serà». I vaig dir «Pues sí, un altre any serà». I ja vaig dir «Ja està, s'ha acabat, vaig acabar de sopar amb els amics, m'on anarem a casa». I a les 11:30 de la nit, que estava excitant la meva filla, va sonar el mòbil i pensi, sincerament, que seria algun amic que em cridava per dir «Has guanyat o no has guanyat?». I llavors agafi el telèfon i em van dir «Raquel Ricard, sí, sóc Eliseu Climent, què em dius?». I bueno, va ser emocionant, em posia a enviar missatges a tots, no encertava, estava nerviosíssima i sigue una emoció que no me vas poder citar fins a les 4 del matí. Hola, em dic José i m'agradaria saber si tens un lloc fixe per escriure o no, i on sols escriure si el tens el lloc fixe. Bé, això és un somni, el somni del lloc, o almenys en el meu cas. Darrerament, vull dir, això és una cosa que jo quan era jove sempre havia llegit històries d'escriptors que de sobte anaven 2 mesos a un lloc prop de la mar i mirant la mar estaven allí 2 mesos tancaets escrivint i jo deia quina meravella, bueno, això a mi no va passar mai. N'hi ha altres com García Márquez que es tanca en la seva habitació i la seva dona entra i li deixa el menjar en una safata però no diu ni res, no res, allò un silenci absolut i li posen allí la safata i ell menja i escriu, bueno, una cosa impressionant. Això, evidentment, com diu Enric, només ho poden fer els homes. Jan Austen, per exemple, que és una escriptora que a mi m'agrada molt, escrivia en la sala comú on tots anaven entrant i eixint i ella s'amagava els papers mentre anava escrivint i feia com podia. Jo, en el meu cas, la veritat és que jo necessite silenci. Silenci no significa que ningú parli, perquè puc escriure, per exemple, en un bar o en una cafeteria en la que no conec a ningú, sóc capaç de trobar aquest silenci interior i aquest silenci de veus de gent que pugui conèixer. En casa, mentre la meva filla ha sigut menuda, me resultava impossible, perquè si jo sentia mamà això o mamà l'altre, era incapaç de no anar, encara que estigués en son pare. Per tant, durant uns anys sí que me n'he anat a casa d'una amiga, i mentre ella treballava, jo tenia accés al seu ordinador i al seu despatxet, perquè ella no té fills, i allí escrivia. M'agrada la solitud, o sigui, la solitud de gent coneguda. Vull dir, per això dic que puc estar en un bar o en un lloc, o en el metro, o en un lloc que n'hi ha gent, però que jo no conec, que no té a veure amb mi, i ahir puc aconseguir concentrar-me i anar a la meva gent igual. Però en gent, en casa i tal, em resulta més difícil. També és més difícil perquè és més difícil que els altres entenguin
i respecten el silenci necessari per a entrar en un món diferent que és escriure. Mai has pensat en fer la segona part d'algun dels teus llibres? Pues sí que he pensat en escriure més aventures de Miquel Falcó. O sigui que si n'hi ha seguidors, si n'hi ha algú que n'espera, pot ser algun dia, i n'hi ha, me consta, algun dia pot ser sí que continua. I n'hi ha coses preparades, vull dir que tinc idees i sé coses que li han passat a Miquel Falcó, però encara no ha arribat. Aquesta és l'única escena que pot haver més parts, les altres crec que estan tancades, però tu te referies a ell, no? Molt bé. Hola, em dic Pablo Cabrera, de l'IES Benlliure, i m'agradaria saber en qual dels teus llibres te sents més identificada. Bueno, tots els llibres tenen coses de tu i cada llibre és una història. Una història per a qui la llegeix i una història per a qui l'escriu. Ja he dit que El mort sigui el primer llibre i sigui per a mi la confirmació de la meva capacitat per començar una història i acabar-la i que tinguera unes quantes pàgines. I a més m'ho vaig passar molt bé i vaig gaudir molt en l'escriptura de Miquel Falcó, la veritat. Van ploure estrelles naix després de la mort de mon pare. Vaig cavilar, era la primera mort d'alguna persona molt propera en la meva vida i bueno, pues sí que vaig estar un poc cap a dins pensant sobre la mort, el que significa convivir amb els demés, la mort de les persones estimades. Vaig llegir llibres i bueno, en totes aquestes lectures que vaig fer vaig llegir alguna cosa que em va colpir molt sobre la mort dels xiquets, que penso que és una cosa sempre molt difícil per als pares, però també per als fills. I me va semblar també que és un tema massa tabú per a gent com vosaltres, inclús més xicotets, vull dir que no se parla de la mort és una cosa que millor no, i a mi me sembla que és una cosa que s'ha de parlar com de totes. No està ahí, la mort forma part de la vida i és una cosa de la qual s'ha de parlar, i d'ahir va néixer un poquet les ganes d'escriure Van ploure estrelles. Després, cronològicament, Les ratlles de la vida està escrit abans que El quadern d'Àngela, encara que s'hagi publicat després, i ahir pues, bueno, n'hi ha moltes històries també que m'han contat de xicoteta, històries familiars, històries inventades. I després en Àngela, pues Àngela és un personatge que estima les paraules com jo, vull dir que evidentment en tots els llibres n'hi ha part de mi i cada llibre és una història. Per tant, de tots n'hi ha alguna cosa meua i a tots els tinc, bueno, me'ls estime d'alguna manera perquè signifiquen coses a la meva vida, no? Hola, em diuen Sara i voldria saber què penses que caldria fer per a motivar els joves a llegir. Bueno, esta pregunta, com ja me l'han fet abans els mestres, la tinc preparada. Bé, jo els dia als mestres, i ho penso així, ho considero així, que llegir és una passió. Jo, en el meu cas, puc dir que passe dies sense escriure. És veritat, potser n'hi ha escriptors que no ho poden fer, jo sí, puc passar molts dies sense escriure, perquè per dins crec que vaig cavilant i pensant per a la propera cosa, si això serà així o així, però físicament d'escriure puc estar dies sense escriure, però el que no puc és passar un dia sense llegir. Per a mi llegir és com menjar, és una cosa bàsica, entra dins de la meva definició de felicitat. I jo crec que m'agrada llegir perquè des de molt menuda m'han contat moltes històries. Ma mare és una gran narradora i des de xicotiua me contava contes, me contava històries. No feia falta que foren contes fantàstiques ni històries fantàstiques, sinó que tenia una capacitat, que encara la té, per a contar les coses de cada dia i les històries de la seva família i les coses que ella feia quan era xicoteta, que a mi, la veritat, que m'encisaven.
I a partir d'ahí, pues, quan vas començar a llegir, jo, per a mi, llegir era entrar en altres mons. He viatjat, he viscut altres vides. Jo somiava de xicotiua que era la nòvia de D'Artagnan i veia aquells palaus i veia aquelles coses. Vull dir que quan descobreixes la lectura i t'apassiones, crec que és un amor que ja no se pot deixar, perquè te fa viatjar, te fa conèixer moltes coses. O sigui, a mi sempre m'ha semblat que jo podia conèixer millor a les persones que m'envolten, les reaccions dels altres, el perquè de moltes coses, llegint llibres en els quals se conten històries de persones que reaccionen d'una manera o d'una altra. I crec que una de les maneres també per a poder entrar en una història, pues, seria que se poguessin fer lectures en veu alta en classe, perquè això és una manera de fer que un que no ha començat a llegir, si en una hora en classe o en tres quarts d'hora, no sé quan vos duren les classes, se llegeix i se comença una història, ja te queda les ganes de seguir, de saber què passa ahí i tot això. Però això és el que jo faria. I crec sobretot també que un és capaç d'encomanar la passió d'una cosa quan la té. O sigui, si a mi no m'agrada llegir, soc incapaç d'encomanar aquesta passió. Si m'encanta el bàsquet, pues és que, o el futbol, ho contaré d'una manera que és que voldreu jugar a futbol, encara que després no vos agrade, però provar almenys. Per tant, quan trobes algú que realment li agraden els llibres, li apassionen, explica, te conta, això t'entra i vols tu fer-ho també. Hola Raquel, me llamo Mónica, soy del Instituto de IES Henri Matisse y me gustaría saber de los libros que has escrito, para ti, ¿cuál es el que más éxito ha tenido? Éxito. Sí. ¿Y por qué? Realment a mi el que m'importa de veritat dels llibres, jo recordo que vaig llegir no sé si era una entrevista o un record de Jorge Luis Borges, que és un gran escriptor que ja va morir, molt important, i que ell contava que en el primer llibre que va editar va passar per la llibreria i entonces li varen dir que n'havien comprat 18 i l'home se'n va anar a casa pensant, ostres, 18 persones estan llegint el que he escrit, i es trobava de vanit i entrant-li una sensació impressionant de dir, ostres, el que jo he posat ahí n'hi ha 18 que estan llegint, no? Després l'han llegit milers i milions, però aquesta primera sensació, no? Per tant, per a mi, realment, el que a mi m'agrada més després d'haver escrit un llibre és sentir a la gent que l'ha llegit el que et diu sobre el llibre, no? El que te conta, si li ha agradat, si el que li ha fet sentir, el que ha pensat, que hagi disfrutat, que hagi passat una bona estona i que li hagi conmogut o fer el que siga. Vull dir que llegir l'hagi deixat en ganes de continuar llegint, no? Per tant, per a mi, l'èxit diríem que és això, el fer que quan un llegeix els llibres que he escrit, ho passi bé i disfrute, no? I en quin mes? No sé, pues suposo que... No sé, no ho sé. Hola, soc Júlia Lorenzo de l'Institut Benlliure. Tu, a més de ser escriptora, eres sindicalista, cosa que queda marcada a la teua novel·la Mort al sindicat. Creus que és positiu que un escriptor, a més de dedicar-se a escriure, tinga un segon ofici per tal d'estar més en contacte amb la realitat i tindre més bagatge literari? Val. Jo treballo en un sindicat, que és diferent de ser sindicalista. No vol dir que no crega en les coses que defensa el sindicat, però vull dir que jo treballo allí per a guanyar-me les garrofes. Per tant, si jo poguera triar, vull dir, jo trac en positiu, evidentment, del fet de treballar, pues, bueno, soc del pensament que les coses que te van passant en la vida sempre són per ensenyar-te coses. Per tant,
com fins ara, i és molt difícil que arribi a passar, no